Professor Xavier Sala i Martín. Això que diu la banda, professor, què tal? Bona nit. Molt bona nit. Això que diu la banda és veritat, eh? Sembla que els bancs només volen veure fucking money men, no? Vull dir... Sí, sí. És el que els hi toca. És el que els hi toca? Deixa'm dir una cosa, estic molt content avui en arribar sí, aquí. Sí, al refugi, a baixar aquest ascensor sí, de 8 plantes. M'he trobat amb una amiga que no veia des de feia 50 anys. Una noia que està allà dalt de tot, que es diu Glòria Comerma. No és Alaska, eh? I no la... Hòstia, em ha fet molta il·lusió quan et trobes un amic, una veïna que tenien de petits, llavors ella va marxar del poble i se'n va anar... I fins avui no l'he retrobat. Un moment, tenim micròfon, sisplau, Xavi, que vaig a parlar amb la... M'ha fet molta gràcia. Amb l'amiga del professor, ja m'has posat amb safata, això. A veure si podem tenir el micròfon. Un aplaudiment per la Glòria. Res, dos preguntetes. I la germana també, som tots aquí. A veure, deixeu-me passar, perquè ara, si no, aquí... Quants bolsos porteu? Molts. Què tal, Glòria? Estàs molt bé. Bona nit, com estàs? Bé, perfectament. Tu vas ser veïna del professor? Sí, havíem jugat de petits a Nova Bellaterra, sí. I com era el professor? Era tímid? Era... Bueno, una mica trapella, no? Sí? Una mica trapella, sí. Però com ara, què feia? Bueno, és que jugàvem allà i hi havia... Te'n recordes que hi havia els columpis aquells allà i el bosquet de darrere, també. I, bueno, era trobades per això, de joc. De joc. Però quan dius trapella és que alguna cosa feia. No, era... Robava bancs, per exemple? No. Ganes de divertir-se. O sigui, aquella cosa de gambarradeta, però... Ganes de divertir-se. Controlada. Sí, sí. Molt bé. Bon veí? I tant. Què he de dir? I tant. Glòria, moltíssimes gràcies. Un aplaudiment per la Glòria. Gràcies per acompanyar-nos. Bueno, no puc, no. Si hi ha alguna persona més, professor, és el moment, eh? Perquè ara, dic, si hi ha alguna persona més que coneixis, és el moment. En principi no, no? En principi no. La banca. A veure, deixa'm fer una prèvia. Sí. Una prèvia que és molt important i que, per entendre, diguem, la meva posició sobre tot això dels bancs, saps? Les economies funcionen, quan els empresaris, que són gent que s'arrisca, que hi posa diners per fer un projecte, sigui un restaurant, el que sigui, i quan les coses els hi va bé, guanyen molts diners, és la seva feina, però quan les coses van malament, han de perdre. Han de perdre. És a dir, per què? Perquè imagina que fas un restaurant. Si tu fas un restaurant... que no fas el menjar que la gent vol, doncs no tindràs clients i el que has de fer és tancar. I, per tant, tots els calés que tu has invertit els has de perdre i això ningú discuteix. I per això molts restaurants, molts bars, molts petits negocis tanquen perquè no han fet les coses bé. Vale? O perquè un govern els ha obligat a tancar i no han pogut pagar... Bueno, això és el que la pandèmia vam parlar l'altre dia. Però, diguem, les normes, les regles del joc són quan va bé, quan ho fas bé, guanyes... però quan no ho fas bé, perds. Aleshores, hi ha un sector en la nostra economia que té molt de poder polític, que es diu el sector bancari. Per què té molt poder polític? Doncs no se t'escaparà que els partits polítics, per operar, necessiten crèdits. No se t'escaparà que els governs mateixos, per operar, necessiten crèdits. I això dona als bancs un poder enorme que no tenen els restaurants, que no tenen els botiguers. Aquest enorme poder polític fa que l'economia no funcioni per la senzilla raó que es trenca aquell principi que hem dit abans. Quan les coses van bé, els bancs han de guanyar calés, com els botiguers i com qualsevol altre. Però quan els bancs ho fan malament, i ho van fer molt malament els anys 2000, que van prestar a gent que estaven al mig d'una bombolla immobiliària, que estaven construint quan no havien de construir, quan estaven construint quan no hi havia clients, quan estaven especulant, quan donaven crèdits sense assegurar-se que el que rebia el crèdit podia pagar. Et donaven, recorda, 100%, eh? No, ara ens donen cuidado, no pots demanar 100% de la casa en crèdit. Doncs tot això que van fer malament, què va passar? Que en lloc de pagar, en lloc de perdre, doncs va pagar el contribuent.
I per què és dolent, això? L'Estat va injectar 60.000 milions d'euros. I per què és dolent, això? Perquè pensa una cosa, penseu un exemple de què passa quan estàs en un sistema, en una economia, en un joc, en el qual, si et surt bé, guanyes, i si surt malament, no perds. Imagina't que vas al casino. Vas al casino, apostes al número 17, si surt el número 17, et quedes als calés tu. Però si no surt el número 17, què passa? Doncs que va el govern i diu, tranquil, pago jo. Sí, estaríem tots al casino. Tots al casino. I aquest és exactament el problema. Per què? Perquè llavors tendeixen a donar crèdits massa arriscats. És a dir, convertim el sistema bancari, que és molt important. És molt important que la gent pugui demanar prestat. Penseu que si no hi hagués bancs, la gent que vol comprar-se una casa no podria, hauria d'estar 50 anys de la seva vida estalviant i al final de tot, quan ja està a punt de morir-se, pum, llavors et pots comprar la casa. Gràcies a que hi ha bancs, els bancs t'avancen els diners i els vas tornant al llarg de tota la vida i, per tant, durant tota la vida tu has pogut viure en aquella casa. I el mateix passa amb les empreses. Si tu vols muntar una botiga, vols muntar un restaurant, demanes un préstec i ho vas tornant. Per tant, és molt bo que hi hagi bancs. Ara, en el moment que transformem els bancs o el sistema bancari en un casino i ho transformem perquè tenen un excés de poder polític, que va fins al punt extrem... Tu poses l'accent al poder polític, és a dir, potser aquí caldries blindar la política d'això. El problema és que el govern, els governs... Se salva perquè hi ha bancs. Exacte. Depenen dels bancs. No els tornaríem a votar perquè no farien res. Però els polítics depenen dels bancs, però són els que fan la regulació. Ja, clar. Són els que regulen els bancs, són els que posen les regles del joc. I clar, quan el president de la Generalitat arriba a la presidència, les primeres persones que truquen són els grans banquers de Catalunya. Quan el president d'Espanya arriba, el primer que fa és anar a saludar els banquers. I alguns, el cas extrem és que quan els polítics importants esdevenen banquers, recordeu el Rodrigo Rato, vicepresident del govern, que esdevé el cap d'un dels grans bancs d'Espanya. Per tant, el sistema aquest polític bancari, polític financer, diguem, s'ha de canviar. El problema és que ningú el canviarà, perquè ni els bancs el volen canviar, ni els polítics ho volen canviar. I els que l'han de canviar no volen canviar-ho. Deixa'm fer una pausa per la publicitat, anem a cobrar 4 duros, i de seguida repassem com està la banca amb el professor Xavier Sala i Martín. Ara tornem. Tres quarts d'11 de la nit amb el professor Xavier Sala i Martín, conversant sobre els bancs. En deia el professor, el poder polític condiciona les regles del joc, i com que estan condicionats pels bancs, aquí el joc no seria com el que tenim la ciutadania. Exactament. I he de dir que no és ni una crítica al sistema, diguem, a Catalunya o a Espanya, passa tot arreu, als Estats Units també passa, aquesta dependència que hi ha entre polítics, que són els que regulen els bancs, i els bancs, que són els que financen els polítics, allà també existeix, i és igual de perjudicial, i és igual de dolenta per l'economia. Hi ha països que no passa, Nova Zelanda, Canadà, i pocs països, Singapur... Però la major part de països tenen aquest problema, que és un problema, jo crec que de fons, que no sabem ben bé com s'ha de finançar els partits polítics. Sí. Com que acaben demanant dels bancs, doncs llavors et tenen agafat. Clar, aleshores, quan estem tots pagant més per les coses, no? Perquè els preus han pujat i, per tant, per una barra de pa paguem més ara que fa un any. Com és que els bancs estan guanyant més que mai, que estan fent beneficis històrics? Mira, els bancs, els beneficis dels bancs venen de molts llocs diferents, però el principal és dels interessos que cobren en aquests crèdits que donen, no? Quan més alts són els interessos, més diners guanyen els bancs. Llavors, quina relació hi ha entre els preus i els beneficis dels bancs? Doncs la relació és que per aturar la inflació, i això és una cosa que vam parlar l'últim dia que vam venir aquí, per aturar la inflació, el que ha de fer el banquer dels bancs, que és el Banc Central, en el nostre cas és el Banc Central Europeu, el que ha de fer és pujar els tipus d'interès. Per què? Perquè si tu puges els tipus d'interès, a tota la gent, doncs, clar, els que han de demanar préstecs per comprar un cotxe no se'l compren. Els que volien comprar una casa no se la compren. I, clar, no hi ha tanta demanda. I com que no hi ha tanta demanda, doncs acaben no pujant tant els preus. Per tant, l'eina que té el Banc Central Europeu
per aturar la inflació és pujar els tipus d'interès, però fixa't que en pujar els tipus d'interès el que estàs fent no és que sigui l'objectiu del Banc Central Europeu, però com a conseqüència és que puges els interessos o una de les grans fonts d'ingressos. Aleshores, per exemple, com a govern podries dir, escolta, doncs farem un impost a la banca i aquests diners que guanyeu de més ens els quedarem com a estat. El tema que jo crec que s'hauria de posar sobre la taula o s'hauria d'haver posat quan vam rescatar els bancs és com tornareu aquests calés. Però aquests calés no s'han tornat. No s'han tornat. Fa 10 anys que l'Estat va pagar aquests 60.000 milions d'euros. I això que recorda que se'ns va vendre el senyor que en aquella època manava, que ja ningú se'n recorda, que es deia Guindos, que Lluís de Guindos, que ara és vicepresident del Banc Central Europeu, curiosament. Sí, doncs aquest senyor ens va dir que això ràpidament ens tornaria perquè els bancs ressuscitarien i guanyarien tants calés tan ràpid que seria fàcil que ens tornessin els calés. No s'ha tornat els calés, però clar, el problema de fons és aquest, que ara jo entenc a la gent que diu, escolta, posem-los uns impostos i cobrem-nos el que ja els vam donar per avançat, no? Això és una posició que jo entenc, però que seria un error. Per això he volgut començar posant la prèvia. Tenen raó la gent que es queixa de que els vam rescatar. Jo no els hagués rescatat, per més que ells diguessin que eren molt importants. Hem deixat tancar 50.000 restaurants i entre aquests 50.000 restaurants hi ha molta més gent treballant que en els bancs. I, per tant, no ens ha importat enviar tots els cambrers a l'atur, oi que no? Doncs igual no ens havia d'haver importat que tanquessin un parell de bancs, perquè així escarmentessin, sapiguessin que han de fer les coses bé, que això no és un casino, que això no és, diguem, si surt cara guanyo i si surt perd i si surt creu paga el contribuent. I, per tant, en aquell moment s'havia d'haver dit, escolta'm, això no és un rescat, és, diguem, un préstec que ens tornareu quan guanyeu molts calés. El problema és que si tu ara ho fas, doncs estàs distorsionant una altra vegada les regles del joc. Ja les hem distorsionat una vegada i això no funciona. I segona cosa, que també és molt important, és que qui paga aquests impostos no és necessàriament qui diu al govern que paga. És molt fàcil dir, mira, senyor Feiner, a partir d'ara la Caixa pagarà tant. I tothom es pensa que pagarà la Caixa. Però això no és una cosa que decideixi el govern. Això hi ha una branca sencera de l'economia, que es diu incidència fiscal, i que tots hem viscut aquí un exemple fa 4 dies, que ens diu que qui paga no és qui diu al govern que ha de pagar. L'exemple que hem viscut fa 4 dies és la benzina. Recordeu la benzina? Va pujar el preu de la benzina, ara m'invento els números perquè surtin rodons, però diguem, la benzina valia 1 euro i el govern va dir farem un subsidi de 20 cèntims. Això serà un subsidi que bàsicament voldrà dir que farem els calés dels contribuents i els hi donarem a la gent que condueix cotxes. Sí, els hi farem un descompte a la gent que condueix. Agafarem els diners dels contribuents, els donarem a la gent que condueix. Que condueix, a més, no d'una forma elèctrica, sinó amb gasolina. Exacte, els que condueixen amb benzina. Això és el que va dir el govern que passaria. Però tots sabem que això no és el que va passar. La benzina valia 1, figura que el que tu pagaves havia de baixar a 80, per tant, els conductors pagaven 80. Però què va passar? Tots ho vam veure. La benzina va pujar a 1,20. Els ciutadans que conduïen seguien pagant 1 i els 20 aquests se'ls quedava la benzinera. Per tant, el govern volia que els calés dels contribuents anessin a la butxaca dels conductors i va anar a la butxaca de les benzineres. Aquí passaria exactament igual. Què et penses que faran els bancs si els hi poses impostos? Et faran un impost nou o el trauran d'altres coses? Pujaran interessos, pujaran comissions, canviaran els preus de les coses. Per no perdre-hi. I al final pagarà la gent. I per tant, diguem, si fem això, el que acabarà passant és que la gent aquesta que està aquí escoltant-nos, diguem, que ja van pagar els 60.000 milions de fa 10 anys. I van ser ells els que van pagar, No va ser el govern, veu ser vosaltres, els contribuents. Doncs ara tornaríeu a pagar? Tornaríeu a pagar perquè us pujarien una altra vegada les comissions, els interessos i tal. Igual que han fet les benzineres. Molta gent, professora, potser diu, escolta, jo trec els diners del banc i... Aquesta no seria la solució. No ho dic perquè encara acabarem aquí. No és la solució perquè, ja ho he explicat, són molt importants els bancs. Estabilitzen, d'alguna manera.
Els bancs, o sigui, tots fem servir bancs per guardar els calés, per estalviar per la pensió, per demanar crèdits perquè ens torni, perquè, diguem, per tornar els crèdits que ens han permès comprar una casa o obrir un negoci. El sistema bancari és molt important. De fet, és massa important com per deixar-lo en mans dels banquers i dels polítics, perquè entre ells hi ha aquesta col·lusió que fan que ens fotin a tots, diguem, per sortir guanyant entre ells, eh? I, per cert, abans que se m'acusi a mi de ser un radical, tot això que estic dient, diguem, està escrit en llibres de gent, de professors importants. Jo recomano un professor, diguem, de la meva universitat, de Columbia, que es diu Charlie Calomiris, que els que estiguin interessats en com funciona de veritat en molts països diferents aquesta relació incestuosa entre bancs i governs, és una cosa que està documentada i estudiada per gent seriosa. No és que jo m'hagi tornat un radical d'esquerres, eh? Això és una cosa... No, més és curiós que vostè estigui fent aquest discurs, perquè al final també defensa unes tesis neoliberals, no? que podrien xocar amb aquest plantejament. No. Les tesis liberals, precisament, és que els governs no han de ficar en aquests tipus de coses. A la tesi liberal era no rescateu. És veritat. Vist així, sí. Per tant, no hi ha cap contradicció. Anem a repassar alguns aspectes concrets de la banca. Que entri la Berta Torrades. Berta, bona nit. Molt bé, bona nit. Perquè, per exemple, es critica molt també pels salaris que tenen molts banquers o molts caixers, no? Sí, de fet, ho coneixíem fa tot just uns dies. Veiem les imatges? Veiem com els principals banquers del país, aquí veiem Ana Botín, del Santander, o a Carlos Torres, del BBVA, o fins i tot a Gonzalo Gortázar, de CaixaBank, encapçalen la llista dels banquers que més diners guanyen de tot l'estat espanyol. De fet, Espanya és el número... té el número de banquers que guanyen més d'un milió d'euros, s'ha disparat un 73% en l'últim any. En aquest moment es calcula, atenció, que hi ha més de 200 banquers que tenen aquests salaris milionaris. Són unes retribucions que fins i tot la pròpia ministra d'Economia, Nadia Calviño, ha arribat a qüestionar, sobretot en aquest context de crisi econòmica, no? Que hi ha, doncs, això, més de 200 banquers guanyant més d'un milió d'euros l'any. Per exemple, professor, això, els salaris dels banquers s'hauria de limitar? A veure, jo el que, diguem... recomanaria als accionistes, que són els propietaris dels bancs, que són els que paguen aquests salaris, que siguin ells, si creuen que estan donant masses diners als seus empleats, que els hi treguin ells, però han de ser els accionistes, no el govern. El govern no ha de dictar els salaris de ningú. Dit això, tornem al tema principal d'abans. Aquesta gent tenen 60.000 milions dels ciutadans. I a lo millor en aquella època haguéssim de dir, a veure, us donem això, us prestem això o us ho regalem a canvi d'una sèrie de condicions, entre els quals podíem haver posat els ciutadans, mentre siguin els nostres calés, vosaltres no podeu cobrar. Però ara que el govern com a norma es dediqui a dictar els salaris de la gent, ho trobo una mala idea, entre altres coses perquè, com hem dit abans, no serviria. Qui decideix el salari de la gent són els mercats, igual que qui decideix qui paga els impostos, i si no es paga d'una manera, es pagarà d'una altra. Però al final, és a dir, des d'un punt de vista estètic, és a dir, la gent al final diu, escolta, a mi em costa més comprar una barra de pa, com dèiem, no? Sí, sí. O la hipoteca. Els bancs hi guanyen més. I estem veient com els banquers encara tenen aquests salaris i cada vegada n'hi ha més. Això al final hi ha algú que vol dir, escolta, a mi m'esteu prenent el pèl. No? I al final també els bancs han de cuidar d'alguna manera la imatge que tenen, no? Davant dels clients. Sí, no? Correcte, però això, jo crec que això seria feina dels accionistes, sí, sí, dels bancs, que són els propietaris. O sigui, els propietaris, aquests senyors que ens han ensenyat aquí, no són els propietaris, ells són empleats, són el director general, però els propietaris són els accionistes. I el qui ha de decidir qui cobra cada persona han de ser els accionistes, perquè són els seus calés, són els calés dels accionistes, no són els calés del govern, ni són els calés dels ciutadans, són els calés dels accionistes i són ells els que han de decidir si és una cosa més estètica o menys estètica. Jo això no sé, perquè estètica l'has de preguntar a una perruquera. A Lluís Llongueres li preguntarem. Llongueres. En tot cas,
hi ha serveis, per exemple, que són qüestionats, és a dir, els caixers, no n'hi ha de caixers a Catalunya, Berta. Sí, se'l recrimina, per exemple, que la meitat, en aquests moments, segons dades del Banc d'Espanya, la meitat dels municipis de Catalunya no disposen directament de caixer automàtic. Això, evidentment, el que fa és que els habitants d'aquests municipis s'hagin de traslladar, no?, a municipis veïns per poder treure diners en efectiu i, evidentment, això doncs, acaba perjudicant a les persones més grans o les menys digitalitzades, no?, els més vulnerables. També s'ha criticat molt el tancament de sucursals bancàries perquè això ha comportat també, evidentment, acomiadaments massius a la banca. De fet, en els últims anys han acomiadat un de cada tres treballadors que tenia la banca espanyola, canviant absolutament el panorama i el mapa financer del país, no? Tenia moltíssimes caixes d'estalvis i ara reparteix tot en una desena de bancs. S'està abandonant una part important, que és la gent gran, i també aquesta població més envellida que està en aquests pobles. Que cada vegada també hi ha més gent jove, no? Però al final això té una repercussió directa a les persones. Aquí també em diran el mateix, entenc, que això depèn del banc. Si el banc ho fa bé, millor pel client. Aquí el govern també podria implicar-s'hi. Aquí passen dues coses diferents. Primera, el tema dels caixers. Els caixers clarament són una tecnologia que va anar molt bé als anys 70, quan va aparèixer, però que va a la baixa. Cada vegada fem servir menys diners en efectiu. Cada vegada més anem amb el telèfon, amb la targeta, i portar diners a la butxaca cada vegada menys. Per tant, cada cop som menys necessaris. El que sí que passa, i amb això sí que té raó la Berta, és que, clar, els que més, diguem, ràpidament canvien a la nova tecnologia són els joves. Els avis, doncs, segueixen anant. De fet, recorda, els avis, la meva mare, que la Glòria se'n recordarà de la meva mare, al principi li feia por anar al caixer. La meva mare anava al Banc Sabadell, es ficava a la cua, i quan portava els diners, i volia que fos un senyor de carns i ossos. No s'enfiava. No s'enfiava de posar els calés en una màquina que desapareguessin, i, hòstia, com ho sabran que els he posat? Diguem, les persones grans són els últims que van adoptar la tecnologia dels caixers, i seran els últims que adoptaran, perquè a mesura que ens anem fent grans, ens és difícil canviar, diguem, i adoptar tecnologies, tot tipus de tecnologies. Per tant, això és un problema que, diguem, algú hauran de resoldre. No sé si és tornar a pujar una altra gran quantitat de caixers o no, però els caixers desapareixeran i arribarà el dia, i no està gaire lluny, amb el qual deixarem de fer servir diners en efectiu. Per tant, aquest és un dels... Però això pot arribar a passar, realment? Si vostè és factible? Gairebé passa. Jo no faig servir diners. No, jo tampoc. I ara ja, o amb el telèfon o amb les targetes, o sigui, anar al caixer a treure 100 euros, jo ja fa anys que no ho faig. Sí, sí. No. Desapareixeran els diners, perquè tenim una cosa que és superior, que són els diners electrònics, que són molt més fàcils d'utilitzar. No ocupen espai físic. I són més fàcils, i són allò... Pagues el telèfon, clinc... Ara fas un bízum, vas a sopar, i entre tres, fem un bízum, ja està. Per acabar amb el diner negre, també és una de les... També, o sigui, té tot d'avantatge. Jo crec que serà... S'imposarà perquè acabarà sent més avantatjós. Un altre gran tema dels bancs, com dèiem abans amb el professor, les hipoteques, Berta. Sí, perquè ara ho sabem, ho comentava el professor, s'està disparant el tipus d'interès, el preu dels diners, això està encarint les hipoteques, com no vèiem des de l'anterior bombolla immobiliària, des de l'any 2008, de mitjana s'han encarit les hipoteques. La quota mensual, 250 euros, evidentment això desestabilitza les economies familiars. Preocupa molt l'habitatge en general, perquè ara ho vèiem, les hipoteques s'estan disparant, però és que també estem assolint rècords de lloguer a Catalunya. De mitjana, l'última dada, ja costa llogar un pis a Catalunya 805 euros de mitjana, i a Barcelona s'han assolit tots els rècords més de 1.000 euros. Per tant, és una de les grans preocupacions que torna a posar sobre la taula el debat de si cal regular els preus o quines mesures s'han de prendre. Hi ha una proposta a Unides Podem, professor, que és congelar aquestes hipoteques. Vostè veu una bona opció, això? Això és el que dèiem abans, no? Una cosa és el paper. Congelem les hipoteques vol dir que agafarem diners dels bancs i els hi donarem a la gent, que és el mateix que agafar els diners dels contribuents i donar-li als que condueixen, però una cosa és el que diu Unides Podem o el que diu el govern, i l'altra cosa és el que acaba passant. Quan tu obligues els bancs a cobrar un màxim d'una hipoteca, què faran els bancs? Doncs es cobraran els calés per una altra banda, per les assegurances, per les comissions, et posaran els calés per una altra banda. A banda que els pots forçar els bancs a perdre calés, perquè... Els bancs, recorda que els calés que tenen els bancs normalment els treuen
de la gent o d'altres bancs. Quan pugen els tipus d'interès, també puja el preu que paguen els bancs. Què vol dir? Què és l'Euribor? Ara dius, han pujat les hipoteques. Per què pugen les hipoteques? Hi ha dos tipus d'hipoteques. Uns que van dir tipus fix, jo pagaré 3% en els propers 40 anys. Que no ho va fer gairebé ningú. Bueno, però algú segur que sí. Algú, però tothom va triar perquè tothom deia, ostres, ara que els tipus són més baixos, que l'Euribor era... Sí, sí. Al final, el banc no et recomanava fer un tipus. D'alguna manera et deia, fes el variable, que sempre sortiràs més guanyant que aquest fixe, que és més alt, no? Bé, o perquè la gent el que fa és es fixa en el que ha de pagar aquest mes. Ja, sí, sí. No et mires el que pagaràs d'aquí 30 anys, o 20 anys, o 10 anys, o 5 anys, o l'any que ve. Diu, ostres, el mes que ve. Mires això, el variable, com que l'Euribor, els que tenen variable, el tipus d'interès que tenen és, recordeu, els que ho tingueu hipoteca, Euribor més 1%, o Euribor més 2%, o Euribor més 0,5%. Cadascú té el que té, però és Euribor més una miqueta més. Per tant, si puja l'Euribor, puja el que tu acabes pagant. Però què és l'Euribor? L'Euribor és el tipus d'interès que els bancs cobren en els altres bancs. Perquè encara que sembli mentida, els bancs també es presten calés entre ells. I el Banc Central presta calés als bancs. Aquí tothom presta a tothom. Doncs el tipus d'interès que cobra un banc per prestar-li un altre banc, el tipus d'interès que cobra el Sabadell per prestar-li calés a la Caixa, quan el feiner diu, ostres, aquest cap de setmana no tenim calés pels... Truca al Sabadell. Truca al Sabadell. Truca al Sabadell que ens deixi... Truca al senyor Oliu i li diu Euribor. Diu, et cobro l'Euribor, que és el tipus d'interès que cobra un banc per estar calés en un altre banc. Clar, això vol dir que si puja l'Euribor, li puja la hipoteca a la iaia, però també li puja els costos al banc, perquè el banc... quan demana prestat al Sabadell, ell també paga més. I, per tant, quan els governs es comencen a ficar en aquests sidrals, la cosa acaba malament. I no està clar que el que acabi pagant és el que ells volen que pagui. Ells el que volen que pagui és el feiner, els grans assalariats dels bancs, aquests senyors que sortien a la foto. Això és els de Podemos, el que volen és que paguin aquests. Però el fet que tu posis un impost als bancs o limitis això, no garanteix que qui pagui seran ells. Qui acabarà pagant serà la iaia, no tinguis cap dubte. Sí, sí. Igual que la benzina. Farem pagant tots. Per tant, cuidado en ficar-se en aquests lius, perquè el problema de fons és el que hem dit abans. Però l'alternativa quina és, professor? Perquè, clar... L'alternativa és no haver-se ficat en el pollastre aquest. L'alternativa és, escolta'm... Sí, sí. L'alternativa és... quan les coses van bé, el banc ha de guanyar calés. I és bo que guanyi calés. Però quan van malament, el banc ha de perdre calés. I això és el que vam fer malament. I ens vam equivocar en aquell moment. I deixar-los caure. Deixar-los caure. Els bancs que van fer malament, caure. Igual que hem deixat caure a milers de restaurants i a centenars d'hotels. Quan una empresa no va bé, no es rescata. Exacte, no es rescata. La raó per la qual ara tenim problemes és que els de Podemos tenen raó, èticament. Diu, senyors de la banca, nosaltres us vam pagar 60.000 milions. No nosaltres, els de Podemos no vam pagar, vau pagar vosaltres. També devien pagar, professor. Bueno, també, però no és que els calés fossin de Podemos, són dels ciutadans. Sí, dels ciutadans. I el problema és que quan surt cara, guanya la banca, quan surt creu, no perd la banca, sinó que perd el ciutadà. I aquest és el pecat original. Magistral, professor Salai Martín, moltíssimes gràcies. De veritat. Gràcies.